quanta preocupació té al respecte? Miri, no hem jugat bé a la primera meitat. Com a equip no hem jugat bé. Normalment, doncs, això explica que quan no se juga com a equip no se juga bé. Massa distància entre uns i altres, una distància que era massa llarga. I també és una situació de falta de pressing. Els primers 45 minuts han rebut una gran lliçó. De vegades està bé rebre el moment adient, potser és el moment correcte per nosaltres, però després hem jugat millor i ens queda un partit més i lluitarem. Tenim dues meitats, 45 minuts cadascun, i hem de poder guanyar totes les meitats. Si juguem o marquem 2-0 a cadascuna de les meitats, podem arribar. Necessitem els nostres fans, els nostres seguidors a l'estadi i veurem aquesta pressió que és el que fa.